porta a casa. La proposta d'avui és que juguem al joc de la oca, però d'una forma diferent. Jo tiraré el dau i en cada casella n'hi ha una prova esportiva que realitzarem tots i totes a la volta, d'acord? Espero que participeu amb mi. De totes formes, posarem el joc a la vostra disposició amb totes les proves i si tots els dies jugueu un poquet, fareu un muntó d'esport, de deberes, val? Aleshores, què? Comencem a jugar ja o no? Sí? Vinga, va, anem. Vaig a tirar el dau, a veure què és. 1! Bueno, i si no, no sé si avançarem molt. Tinc així la superfitxa d'esta cafè i anem a l'1. I en el 1 diu saltar 10 voltes obrint i tancant les cames i els braços a la volta. Així que... ¡Vamos! Vale, anem en la següent. 5, 1, 2, 3, 4 i 5. Anem al 6. I el 6 diu aguantar l'equilibri sobre un peu durant 15 segons. La pata colza i aguantem. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Hop! Molt bé, anem a continuar. Vinga, a veure si caiem en alguna oca. 3. 1, 2 i 3. A la casella número 9, que diu fer 10 salts amb els peus junts, de costat a costat. D'acord? 1, 2 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ha! Bé, com anem? Jo ja estic suant, Vinga, anem. Hop. 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Andiamo. 15. Han de balancejar-nos 20 voltes, perdó, 20, ¿vale? Fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Hop! Anem a per l'altra. Vinga, anem. 4. 1, 2, 3 i 4. Quasi caiem en la presó. I molt toca començar el d'ànem. A veure. Uau! Este tenim que tirar-nos a terra. Si no, que vaig... Ara vinc. Vaig a preparar-me. Comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ha! Anem a veure quin número és ara. 2. Oh! Sorpresa! Ara ho veureu! I quina ha sigut aquesta sorpresa? Que he caigut en la oca! Toma! I farien de oca a oca, però vaig a fer una altra tira, ¿vale? Mira, 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Sí o sí, havien de guanyar. Bueno, espero que vos l'hagueu passat bé en este joc de la oca. Se m'ha oblidat dir-vos-lo al principi. Podeu jugar en una fitxa o, si són molts, jugar en diverses fitxes i fer totes les proves, si voleu. I mentre em prenc este suc de taronja per agarrar energia una altra volta, vos recorde que podeu enviar-me els vostres vídeos i fotos a este número de telèfono. Bueno, xics i xiques, ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!